3, 2, 1, ready, action! Jo soc Mònica Montserrat i soc una de les participants o elaboradora d'aquest llibre que hem presentat avui, Jesús. I com he dit a la presentació, és una obra coral en què no importa l'esforç i les hores que hi hem dedicat els autors, els coordinadors, sinó que el que importa és el que acaba reflectint el llibre, que és la història. És la història d'un poble i és l'esforç i la feina de la gent d'este poble i és això el que compta, i és això el que queda escrit i és això el que perdura. I la nostra feina ja està, va començar, es va acabar i això és el que perdura, el record. Soc Vicent Pellicer, jerusenc, i em dedico a l'ensenyament de català per adults i, entre altres coses, també faig fotografia, escric llibres de narrativa, imatges, etc. Sempre en relació amb la natura de les Terres de l'Ebre. Bé, el llibre de Jesús crec que s'hauria de llegir inicialment se'ls haurien de llegir tots els jerusencs i les jerusenques, perquè d'alguna manera és l'essència, és el cor, és l'ànima d'un poble que respira vida contínuament. Té la riquesa del patrimoni. És a dir, tot el que hi ha aquí escrit és patrimoni real, no són paraules. Tot el que hi ha aquí és real. El llibre el que fa és palesar-ho, és posar-ho per escrit, és donar-ho a conèixer per a qui no ho coneix, recordar-ho per a qui ha perdut la memòria. La Mònica ho ha dit, no? Que la Mònica i el Pere, perquè un cop veus el llibre, t'adones, veus un compendi, veus una globalització, una unió que unifica i que dona encara més força i dona més sentit i més vida a allò que inicialment havies començat a elaborar. És una mostra també de vitalitat i de l'esperit d'un poble, perquè segurament també quedarà reflectit aquesta personalitat del poble, que suposo que cada poble té una personalitat definida al marge de la diferència entre la gent que el conforma. Per a nosaltres, encetar i rebre aquesta proposta que vam tindre des d'una d'edició va ser tota una satisfacció i un repte, perquè se tractava d'una possibilitat de poder reflexar d'una manera plausible i en un símbol tan específic com és aquest llibre, i a més en la qualitat fotogràfica i la qualitat d'impressió que té, tota una realitat, tota la realitat del nostre poble, tant des de la seva vessant històrica com patrimonial, com l'activitat d'associacions i entitats, i per tant, per a nosaltres la importància és fonamental i esperem que sigui ben rebut per tots els jerusencs i jerusenques. El que més m'ha sorprès potser és la part de la Mònica Sales, que inclou expressions dites, llegendes, anècdotes de la gent gran i sobretot de gent que malauradament ja no és aquí. Tot i que ens ha costat molt d'esforç i molt de temps i molt de sacrifici, jo a Jesús me l'estimo perquè és el poble de la meva família, és el poble on jo vaig néixer i me l'estimo. I d'alguna manera, a mesura que et vas endinsant i vas coneixent més coses sobre el teu poble, és una manera d'aprendre a estimar-lo més. I jo em quedo amb això, és a dir, aquest llibre m'ha enriquit perquè m'ha permès conèixer més i per tant estimar més el meu poble. Shen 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 sh